Hola, doncs aquests dies ens esteu preguntant com estem treballant a Edeon. A Edeon, des del primer moment, 2 setmanes abans de que ens obliguessin a confinar, ja vam començar a treballar, a incrementar la feina des de casa. La veritat és que no ens ha costat perquè estem molt acostumats a fer teletreball. No? Ja sabeu que tenim oficina a Girona i a Sant Cugat, però sobretot els companys de Sant Cugat alternem molt la feina des de casa, des de les oficines del client i des de l'oficina d'Edeon a Sant Cugat. Per tant, el canvi que hem viscut és que sobretot hem marxat a casa, ens hem quedat a casa a treballar i el que sí que estem notant és un increment molt fort de campanyes de màrqueting i de generació de contingut aquestes últimes setmanes. Hi ha algun client que potser ha aturat l'activitat o ha baixat la seva activitat a l'empresa, ja sigui sobretot al sector turístic, però per contra ha vist que clar, els clients cada cop estan més connectats i és que potser ara no estan visitant el seu hotel o els seus càmpings, però tornaran, els clients tornaran, per tant, ara és el moment d'aprofitar i tenir més contacte amb ells. I el que estem veient aquests dies és sobretot això. Estem fent moltes campanyes de publicitat, estem generant molt contingut per blog, estem assessorant molt a empreses que potser els hi ha costat el fet de reaccionar i d'adaptar-se a la nova situació que ens obliga a tenir unes distàncies que per sort l'entorn digital ens trenca, doncs hem hagut de fer molt exercici d'assessorament. Fins i tot hem hagut de pensar moltes estratègies noves per intentar incrementar el volum de ventes d'algun client que potser encara no estava preparat per la seva digitalització. I a nivell de feina amb els companys, doncs estem treballant molt amb plataformes digitals que ens ajuden a veure'ns, a prendre acords i a poder seguir tirant endavant les nostres estratègies. El principal problema que tenim és que a vegades no ens trobem, que alguns companys estan a l'Skype, estan al Zoom, estan al GoToMeeting, estan a diferents plataformes i potser abans només treballàvem amb Skype i era molt ràpid trobar-nos, ara de vegades, ostres, què li passa a aquest? Doncs que porta 10 minuts a esperar-nos en el Meet de Google o porta 5 minuts esperant sol al Zoom i al final tots estem en el GoToMeeting. Són problemes que són fàcils de solucionar i que, al final, la cosa que ens està costant més és el fet d'intentar tenir un horari. Nosaltres estem molt acostumats a fer teletreball, sí que tenim algun client que per ells és nou i al final rebem feines tot el dia. Intentem estar molt al costat dels nostres clients, com sempre hem fet, i mantenir aquesta estreta col·laboració. Nosaltres, el nostre objectiu sempre és que tots els clients ens vegin com un departament intern de màrqueting i de comunicació de la seva empresa. Ara estem demostrant que no cal estar dins de l'empresa físicament, no cal estar a l'habitació del costat, al despatx del costat, a la taula d'allà darrere. Podem estar perfectament a les nostres oficines i fins i tot podem estar als nostres despatxos o a les nostres cases treballant colze a colze amb els diferents departaments de qualsevol empresa. I explicar-vos això, simplement, que estem treballant com sempre, fins i tot podríem dir que estem treballant més que mai perquè ens està costant mantenir els horaris d'oficina, no estem mantenint horaris d'oficina, anem a dormir més tard, parlem amb els clients fins més tard, ens posem a treballar més d'hora, però sí que sobretot aquesta última setmana, internament estem intentant educar una miqueta els clients perquè tornar una mica a la normalitat horària. Intentar treballar de 9 a 6 o de 9 a 7, però que els clients entenguin això, que estem molts conciliant la vida familiar amb la feina, és portable, si ens organitzem es pot fer molt bé, les coses surten, i tota la feina de gestió i sobretot d'assessorament que comporta més volum d'hores de feina, doncs també és el que ens està permetent fidelitzar i demostrar als clients o possibles clients que no som un proveïdor, som un departament de comunicació i màrqueting intern a la seva empresa i que podem sentir els colors, que ens impliquem al màxim i que això és el que ens agrada, és com ens agrada treballar. A nivell operatiu, de gestió amb els companys, bé, tenim un company que és el que ha perdut
més feina, però per una altra banda li estem intentant delegar altres feines que puguin permetre aixecar cap. Hem tingut un company que va donar positiu de Covid i ha estat uns dies ingressat. Durant aquests dies ingressat, els seus clients i les seves formacions les va traspassar a altres companys i el client final no s'ha vist afectat. El company que ha estat ingressat ja està a casa, confinat. Ha sigut un ensurt, però està bé, i que això és l'important. I bé, la veritat és que seguim aquí al peu del canó, tots a donar servei a les empreses que ara ens necessiten més que mai, perquè és moment de comunicar, comunicar i comunicar i pensar en el post-Covid-19, sabent que l'entorn, el consumidor haurà canviat. Nosaltres potser ens haurem acostumat més a fer videoconferències i a treballar de forma telemàtica. Això és molt positiu perquè ens permetrà ser molt més proactius i ser molt més àgils. Aleshores, això, per una banda, molt bé. A nivell del consum, adaptar-nos. Saber que la gent que abans no estava acostumada a comprar a través d'internet, probablement ara sí que està acostumada a comprar a través d'internet. Haurem de poder donar aquest servei perquè segueixin comprant a través d'internet. La gent està consumint més continguts digitals, ja siguin vídeos, ja siguin articles, ja siguin qualsevol tipus de contingut. Anem a generar més contingut, anem a entretenir més a la gent, anem a fidelitzar-los gràcies a continguts de qualitat i això és el que ens apassiona a Edeon. El nostre equip és el que més ens agrada, és la generació de continguts per fidelitzar clients i posteriorment generar vendes. Si teniu qualsevol dubte, estem tots a la vostra disposició, sabeu on trobar-nos, a edeon.net. Allà teniu tot el nostre equip amb els seus correus electrònics per contactar directament amb qualsevol d'ells. Tenim l'espai de contacte i fins i tot un xat de WhatsApp Business que vam posar operatiu, vam activar no fa gaire, fa potser ja un mes. I res, que aprofito per acomiadar-me. Probablement aquest Sant Jordi serà un Sant Jordi diferent, però espero que el celebreu igualment, encara que estigueu confinats a casa, com pugueu. És una diada molt bonica i segur que l'hem de viure de forma interactiva, però de forma molt positiva també. Una abraçada, cuideu-vos molt i fins ben aviat.